Hola, popus, com esteu? Hem tornat per fi... Copetes. Popus, són les 3 de la tarda, comença un nou vlog. Com haureu vist al títol d'aquest vídeo, tinc el meu primer pedido de ceràmica. El meu primer pedido de ceràmica és un conjunt de 4 tassetes d'Expresso que m'ha demanat el meu cosí Salva, que em va vindre a veure a Bangkok i ens ho vam passar molt bé, així que em fa molta il·lusió. Ell em va enviar aquesta inspo i jo he de reproduir més o menys el mateix però amb tassetes d'Expresso. Ahir per la tarda nit em vaig ficar a provar a veure què tal. Jo les úniques tassetes d'Expresso que he fet en la meva vida són aquestes i a veure, no ens enganyarem, molt ben fetes no estan. Quan vaig acabar de fer la tasseta ahir, em vaig donar compte que seria molt més difícil del que em pensava fer una coseta tan petitoneta. I al mateix temps, ja que és el meu primer projecte en el qual he parlat amb una persona i m'ha dit, les vull així, està clar que 1.000 milions de persones m'han dit te compro aquesta, te compro l'altra, fes-me una tasseta i te la compro, no sé què, però ningú m'ha concretat res, saps? Ara és la primera vegada que algú de debò m'ha agafat i m'ha dit, mira, la vull així, la necessitaria per aquest dia, perquè ell és d'Estats Units i vindrà aquí, llavors tinc el temps just per fer-ho. Vamos, que m'ha concretat una miqueta els detalls i m'ha donat com la confiança de dir, vale, sí, realment la vol, anem a fer-la. La intenció, ja que és el primer projecte que tinc, anem a documentar-ho tot per YouTube. A mi això em servirà moltíssim per veure-ho, tipus, en un futur i veure el que he millorat i el que no, i de sobte algun altre ceramista està en la meva situació i se pot inspirar d'alguna manera. Però bàsicament la funció principal és jo estar superfocus perquè tinc literalment un mes per fer 4 tassetes d'Expresso. I direu, bueno, un mes per fer 4 tassetes d'Expresso crec que està bastant bé. Però s'han de deixar que s'assequin, s'han de fornejar una vegada, s'han de fornejar una segona vegada i he d'aprendre a fer una tasseta d'Expresso. Mireu, ahir practicant vaig fer això. És la peça com més regular, per dir-ho d'alguna manera, que he aconseguit mai. L'únic que encara necessito que sigui més petita que això. Em va sortir disparada en cert moment, llavors aquí li he hagut de ficar com uns stitches per protegir-la bé. Però, en general, m'agrada molt com ha quedat i com està de ben feta. Això, un cop estigui al forn, s'allimarà una miqueta, llavors pot quedar encara millor. A part d'aquell tamany, no és el que toca, ella em va demanar expressament que tinguessin nanses. Ara mateix, aquesta és la primera prova del meu primer projecte, però evidentment aquesta no serà la final. He d'aconseguir un disseny que m'agradi i replicar-lo 4 vegades. A part de la ceràmica, amb aquesta casa són molt artistes. I ma mare ha fet això que és xulíssim i jo ho he de pintar. Estava fent unes proves i se li van tacar, llavors em va dir, mira Max, això no em serveix, vols pintar-ho tu? Sí, per favor! Bueno, a veure, això hauria d'anar sense roba sota o amb altres coses. Com veieu, per aquí està tacat, llavors la meva intenció és pintar-ho tot d'una manera que se quedi tot el més dissimulat possible. Així és com està ara. Bueno, amb sort amb aquest vídeo veureu com acaba. He de fer bastantes coses avui abans de ficar-me amb el tema de les tassetes. Així que acompanyeu-me. Anem a fer un quick tour de com està l'habitació. Al costat de la finestra tenim, com sempre, la part d'estudi. Aquí és tot el que necessitem fer avui, vale, gent? Plantetes, pium! El mini estudi de ceràmica supercompactat, 1000 vegades millor que com estava abans, contentíssim. I, bueno, el mòdulo d'almacenaje de ropa. I ara mateix aquí tenim tot el meu patrimoni. Una de les primeres coses que hem de fer avui és canviar el bitllet. Però primer anem a fer un quick break per menjar i ens fiquem a tope amb tot el que hem de fer. El dia avui no ens acompanya molt, però bueno, què li farem? Vale, no tenim pensat trobar-nos a ningú avui per Barcelona, així que outfit tranquil·lillo. Sempre donant un toc amb el bolso a la mama. I per dies com avui, que ha plogut, el terra està mullat, però ja no plou més, Onitsuka Tiger. Ai, m'acabo de donar compte que el meu dia serà anar a fer recados i després pintar una casaca superxula i fer proves per tassetes de ceràmica. Estem ben encaminats. Primer anem a resar tots junts, sisplau, ara mateix, perquè me canvin el bitllet de 20 euros, sisplau. Últimament no sigui em passa que estic a punt de sortir de casa i perdo les claus. Que no té sentit no trobar-les perquè hauríem d'estar per aquí, perquè avui he sortit de casa 2 cops. Estaven aquí convenientment ficades per explicar el compi del mes. És broma, gent, ja hauríeu de saber el que és el compi del mes. Jo flipo moltíssim, Acabo de sortir de la caixa i m'han dit que en principi canvien els bitllets que estan sencers. El problema és que el bitllet se'm va trencar al seu fucking cajero, saps? I no em deixava treure'l. Ja, però és que l'altre tros no el tinc perquè se'l va tragar aquest caixer d'aquí. I em fa, bueno, ja veurem què podem fer demà. Sí, vinga. Skaters són de la millor fauna urbana que hi ha, Bueno, ja va arribat a Barcelona. Tot el que vaig a comprar avui ho podria haver trobat seguríssimament a 5 minuts de casa.
Però no, chicos, aquí vamos a la ciutat. Em sento una miqueta com a l'Animal Crossing Let's Go to the City, que tu estàs fent com la teva vida, la teva aldea, com super tranquil, però sempre tens aquell dia que vols anar a la ciutat. Bueno, primera parada, Uniqlo, anem a per una samarreta de tirants grisa. A tot això, com no m'han canviat el bitllet de 20 euros, he de fer totes aquestes tarees només amb 16 euros a la compta. He comptat com a 85 persones treballant aquí dins. A mi m'encanta imaginar com seria això si fos casa meva. Si ets artista i vius a Barcelona, coneixeràs la següent tenda. Espero que no me claven un ojo de la cara. Gent, el Pere fa un descompte per artistes i me l'ha replicat sense dir res. No, sí, es veu, saps? Entre artistes es veu. M'ha anat superbé perquè només els pincells ja costaven 4,50 i m'ha sortit tot a 4,13. I he comprat espongetes! 3 hores i 14 euros després, tornem cap a Hospitalet i nos ponemos manos a la obra. Ja he arribat a casa, he fet tots els crasseres. Tenim aquests pinzells superxulos a preu artista i també aquestes espongetes que van ara mateix a l'estudi de ceràmica perquè són superútils i no m'han costat ni un euro. Bueno, encara que ara mateix no se les ficaré. Ara em disposo a customitzar aquesta casaca de la mama tan xula. I la customitzaré amb aquests dibuixets que feia quan era petitet. La gràcia d'aquests dibuixos per mi és que el cap, el cos i les cames m'adinen exactament igual, així que no sé com podré plasmar-ho aquí, però la meva intenció és omplir-ho tot sencer. Així que vaig a berenar i vamos a ello. Vale, com acabeu de veure el vídeo, al final els pinzells que vaig comprar no els vaig utilitzar. I vaig dir a ma mare que havia comprat els pinzells i ella em va dir que per què no ho feia amb rotulador. Ella tenia al cap una visió més tipus grafitera, streetwear, i jo algo més com fancy, però al final els dibuixos que volia fer sí que eren més grafiteros, per dir-ho d'alguna manera, així que així ho vam fer. No està acabat perquè ja sabeu que jo començo un projecte i l'acabo, si l'acabo, 1.000 milions d'anys després. I a més em vaig ficar amb la tasseta, que ara veureu que està. Això és el que portem. És a dir, sincerament, la idea m'encanta. Jo no pensava que quedaria tan xulo. Vull fer molts més, però per ara així és com està avançant. M'encanta també que transparenta per aquí, però és que transparenta que es veu quasi igual de bé que l'original. Llavors, acierto total. En quant a la tasseta d'Expresso, vaig estar ratlladíssim. Vull dir, em vaig ficar una nit a fer com moltíssimes proves i no em sortia res, perquè cada vegada que agafava un muntó de fang em pensava que era com super petitonet, però al obrir-ho i al pujar-ho se'm feien tasses mínim de tallat. I no, jo necessito tasses d'Expresso. Si em seguiu per Instagram ja l'haureu vist, si no us lo ensenyo. És que és molt difícil d'explicar com el vaig fer. Explico una miqueta com ho vaig fer i després us ensenyo la peça, ok? Al moment de centrar la peça la vaig pujar, en lloc de baixar-la per centrar-la, vaig començar a maquinar el fang en aquell punt. Un cop el vaig obrir, vaig deixar que s'assequés una miqueta i el vaig començar com Michelangelo, saps, una miqueta, a esculpir tota la peça fins que quedés com del tamany i del gruixó que jo volia. La qüestió, obra d'arte. Això és un prototip perquè els tamanys encara no quadren moltíssim, vale? Però la idea a mi em sembla superxula i l'execució molt bona també. És, per aquí, una tasseta normal i corrents, com de cortadito, no? Més aviat, amb una assa que el meu cosí la demanava expressament, però si ho gires hi ha també una tasseta de ristretto. El problema real és que això com a ristretto no, seria massa ristretto. I això com a tallat o com a lungo o boppio inclusive quedaria perfectament. L'únic que encara no és la final. Aquí fa falta fer-li un foradet per poder-la penjar en el moment que se'n vagi al forn. Després l'esmaltaré i probablement me la quedaré jo. No sé si serà com el mateix estil de tassetes que li farem un cosí. Sincerament, crec que no, perquè jo volia una cosa molt més simple, però bueno, li preguntaré. Per ara, el dia 1, fent el meu primer projecte de ceràmica, estic molt content. Sí que és veritat que no ha passat un dia, perquè vosaltres ho esteu veient en un vídeo, però han passat 3 o 4 dies. Quan vaig trobar aquesta tasseta, va ser en plan, ja està, m'encanta, tipo, lo puedo hacer. No serà aquesta, però serà una altra. Llavors, popos, encara que he sigut una mica desorganitzat, com sempre, acabaré aquí el vídeo. El que volia 100% segur era acabar el vídeo amb almenys
una peça de ceràmica que pogués ensenyar. Sé que no és la definitiva, sé que no és la final, però bueno, la gràcia d'aquest conjunt de vídeos és com que se vagi veient l'evolució. Parlant d'evolució... Quins pantalons més xulos que porto, me'ls ha fet la mama i queden superbé. Avui és diumenge, vaig començar a gravar aquest vídeo un dijous o un divendres, crec, però bueno. I el que em queda aquesta tarda és fer tacites expresso una altra vegada a tutiplén. Ara pararé aquest vídeo i ja començaré a gravar el següent, xicos. Així que ens veiem al pròxim vídeo. Si us ha agradat, doneu un like, comenteu-me què us ha semblat la taceta expresso, que me'ls llegiré perquè tots seran bons, i subscriu-vos al canal. Ciao!